una assemblea, jo crec que és molt important, és una assemblea que es fa a Sau i a Vic. Jo crec que aquesta assemblea ha de donar un tomb a les polítiques forestals. És l'última abans del Congrés Forestal Català que es farà aquest any a la tardor. Aquest congrés ha de crear, ha de donar les línies de les noves polítiques forestals pels propers 20 anys, 25 anys a Catalunya. Per tant, el Consorci estem obligats a participar activament i a tirar endavant i a influir en aquestes polítiques. Per mi és una satisfacció acompanyar-vos avui per molts motius. Un, i el principal és per conèixer-nos més personalment en tot el col·lectiu dels propietaris forestals i dir-vos que amb els vostres representants i amb el vostre president en aquests mesos que se li porta al Departament de Medi Ambient i Habitatge ja hem tingut bastantes forces ocasions per anar treballant i discutint. En l'entorn de l'associacionisme crec que és important perquè us heu de reforçar, és a dir, tenir un sector fort forestal al país, ens va molt bé també a l'administració i és una tasca... Va estar consellera d'Interior des del 2003 fins al 2006 i actualment, com sabeu tots, és consellera de Justícia. Nosaltres, el Consorci Forestal, li volem agrair la seva tasca immillorable que ha fet amb l'extinció dels incendis forestals en la seva etapa de consellera d'Interior. La vaig trobar al Parlament no fa gaire. Dic, consellera, estic molt trist perquè ha deixat Interior. I ella, com que és una persona honesta i honrada, i jo també. Així. Perquè realment la tasca que fa un conseller o una consellera en un departament és proporcionalment eficaç a la seva voluntat i a la seva, sobretot, diria, acceptació del repte que comporta aquella consellera. Quan tocava el tema dels incendis forestals era contundent, arriscada i valenta i va realment donar els seus fruits. Per nosaltres els incendis forestals és la principal plaga que tenim. Després de l'incendi el bosc desapareix, sobretot la qualitat del país, la qualitat ambiental, el tema de propietari, que per almenys en parlem durant uns mesos cada any. Però lògicament a nosaltres ens preocupa l'èxit d'aquesta política d'extinció. L'increment de la seguretat amb l'extinció dels incendis, la millora de l'arribada de la primera extinció, ben a prop del cor. I havia pensat que, com que ja no soc consellera d'Interior, us parlaria amb el cor, i ho faré, us parlaré exclusivament amb el cor. Però ja veieu que aquestes coses del govern sempre estan interrelacionades i aleshores qui comparteix amb mi aquest guardó, el senyor Ignasi de Ribot, hi ha vist moltes vinculacions amb la meva actual responsabilitat de consellera de Justícia, i no només perquè funciona molt poc i que sempre que un vol dir per què ens diferenciem els catalans doncs parlem de la cultura i de la llengua i en canvi no parlem mai de que tenim lleis pròpies i les tenim des de fa més de 1000 anys i des de fa més de 1000 anys amb encerts i amb desencerts s'han anat modificant i han anat canviant amb encerts i amb desencerts i alguns les han considerades justes i altres injustes, però han estat les nostres normes pròpies. I ara d'això se n'hi diu el Codi Civil català i està efectivament en revisió. La responsabilitat de governar, assumim la responsabilitat de fer-ho tan bé com podem i sabem. I jo m'he limitat a fer tan bé com he pogut i he sabut durant 2 anys i 10 mesos que he sigut consellera d'Interior. Realment he après moltíssim, molt. I segurament m'hi ha ensenyat el que soc, i el que soc és fruit de la meva pròpia història i la meva pròpia història familiar és per mi un patrimoni valuós com ho és de ben segur per tots vostès. I jo soc, com ja s'ha dit, filla de pagesos. I no filla de qualsevol pagès, sinó que soc filla de Can Pinyonaire. I perquè us feu una idea, per tant, els meus pares vivien dels productes dels boscos de pins i venien pinassa.
i pinyes, i pinyons torrats, i esclòfia de pinyó, i resina, i totes aquestes coses. I feien que el bosc es buidés d'aquests productes. Realment, es parla molt d'Orsa, es nota. I ho veig molt els sentiments, però nosaltres som els que ens donem també esperança de fer tot. I sempre amb tu sí que ens ajudaràs a aconseguir el que tots volem. Ara passaria a llegir la declaració d'aquí de Sau, per acabar, i concloure aquest acte de l'Assemblea. I reunir-se en Assemblea General a l'entorn singular del Parador de Vic, Sau, els representants dels boscos familiars de Catalunya expressem la nostra preocupació per la situació d'estancament i indefinició que travessa la política forestal a Catalunya. S'evidencia un constant preocupant entre l'ambició inicial en matèria forestal, ambició que porta, aviat farà 20 anys, a tenir una legislació moderna i pionera a nivell europeu i l'apatia que viu una administració en procés continu de restauració i mancada dels recursos econòmics necessaris per desenvolupar les polítiques que li són pròpies. 2. La nostra perplexitat al veure com Catalunya s'emmiralla en un model conservacionista de despatx, o molt urbà, que lluny d'enriquir el territori en dificulta la seva gestió. Per segon, un compromís. El compromís és la inversió anual de l'administració forestal en la gestió i millora dels nostres boscos. En aquests moments no arriba ni el cost de despesa que representa la construcció de 2 quilòmetres d'autopista. Un fet molt significatiu. Infraestructures a llarg termini, que han de garantir l'estabilitat i la viabilitat necessàries per fer possibles per part del sector privat la continuïtat d'inversions que contribueixen a la conservació i millora del patrimoni natural del país i a la creació de riquesa i llocs de treball en el medi urbà. Vic, 14 d'abril del 2007. Moltes gràcies a tots i molt bon dia.